Hace 20 años la situación del VIH-Sida no era ni mucho menos la misma que ahora. Si bien el estigma social aún está presente hoy en día para los enfermos, la pandemia ha evolucionado de mortal a crónica. Los años 80 y 90 del siglo XX fueron muy duros para los afectados por el VIH-Sida. Sin embargo, incluso en los contextos más terribles, el ser humano es capaz de luchar, de demostrar solidaridad y de mantener la memoria. I el projecte dels nens va néixer, és un projecte eminentment homosexual, perquè va néixer al cor de la comunitat gai de San Francisco, al barri de Castro, l'any 87. Pocs anys després ja era aquí, el vam portar a Barcelona i vam ser un dels 40 països que va secundar la iniciativa, amb l'objectiu no només de commemorar les vides d'aquells que anàvem deixant enrere, sinó també de fer el VIH, de fer la sida més visible a ulls de tothom i fer-ho d'una manera positiva, és a dir, positiva en el sentit doncs, de no causar rebuig. No hem d'oblidar quina era l'actitud de les persones i de la societat en aquells moments davant l'epidèmia. L'exposició en Retalls de vida, Recortes de vida, que s'inauguró el passat 3 d'octubre en el Museu Nacional d'Arte de Catalunya en Barcelona, conmemora los 20 años del tapiz del Memorial del Sida en nuestro país. Impulsada por la entidad catalana Projecte dels Noms, Proyecto de los Nombres. Una iniciativa que ha recogido más de 70.000 tapices de más de 40 países de todo el mundo y ha hecho un trabajo de memoria y visibilización del VIH-Sida para mantener a la sociedad consciente y nos recuerda el recorrido, en muchas ocasiones duro, que ha supuesto para muchos esta enfermedad. Jo penso que és molt important que més de 24 museus i altres espais de tot Catalunya, especialment Barcelona, però també Girona, Lleida, Terrassa, hagin portat la sida a la ciutadania, li hagin apropat de nou el VIH, que l'hagin posat en el punt de mira. D'altra banda, per nosaltres és una gran satisfacció, com comprendràs, 20 anys després, doncs, poder estar en aquesta mateixa sala oval, on es va presentar l'any 93, en unes altres circumstàncies molt més dramàtiques els primers 8 tapissos que s'havien confeccionat en aquest país, començant per la meva exparella i altres persones doncs, que es poden veure en una de les seccions que avui també estan exposades en algun d'aquests museus que participen en la mostra Retalls de vida. Aquest és un acte especial, especial perquè recull precisament el que la societat aporta i el que la solidaritat aporta. Són 20 anys de solidaritat, d'esforç i de ajuda a la lluita contra la malaltia que, com deia abans, no solament pot lluitar la ciència sola, la ciència i l'empenta de tots aquells afectats, familiars i la societat en general és la que ens farà sortir. Pensem el que ha canviat això en 20 anys. El memorial se ha convertido en un referente internacional de respuesta al SIDA, que cada mayo y cada 1 de diciembre se visibiliza con actos públicos y en los balcones de las instituciones catalanas, Generalitat, Ayuntamiento y Diputación. Unos actos que mantienen en el recuerdo que es una enfermedad que sigue matando cerca de 2 millones de personas al año en todo el mundo. En este sentido, se hace primordial incidir en este ámbito en el colectivo LGTB, uno de los más afectados en los países occidentales, lo que para Pujol significa destinar recursos suficientes. La investigación médica es la que ha contribuido a mejorar la calidad de vida de los seropositivos, a mejorar su esperanza de vida y a que dejase de ser una enfermedad mortal. Esta misma es la que está trabajando para lograr una vacuna contra el VIH-Sida que sería, como ha sido en otros casos, el principio de la erradicación de la pandemia. Barcelona acoge entre el 7 y el 10 de octubre el AIDS Vaccine 2013, un congreso internacional que expondrá los avances más destacados en esta materia que hacen que la vacuna para el VIH-Sida esté más cerca que nunca. L'esperança que en aquests moments tenim de positar amb una vacuna sobre la sida és enorme. També és molt important que Barcelona i Catalunya siguin el lloc de trobada d'aquesta convenció mundial internacional sobre la vacuna. La vacuna és una esperança que hem de dosificar-la també amb la seva immediatesa. Estem molt més a prop de la vacuna que fa uns quants anys, però no estem en la vacuna encara.